El govern de l'Ajuntament de Tortosa confia poder entrar per via d'urgència al ple ordinari del mes de març una primera modificació del pressupost prorrogat de 2019, que ha de permetre, entre altres qüestions, l'execució d'un programa d'inversions en la millora de la via pública. Es tracta d'una àmplia modificació pressupostària que afecta els capítols de despeses de personal, despeses corrents, subvencions a entitats i inversions reals. Hi trobem 1 milió d'euros destinat a reposició d'infraestructures de via pública, per tant, a voreres, a carrers i asfaltat de carrers i de via pública. Trobem 230.000 euros també a millora de l'enllumenat públic. Aquí també, en aquest apartat d'inversió, estan les inversions de les MDs. També tenim l'obra del Museu de Tortosa, que ha de començar i que està ja en marxa i que, per tant, també s'ha de poder pagar el que és aquesta obra. També tenim la urbanització de la plaça de l'Ajuntament i també portem 100.000 euros en parcs infantils i 65.000 euros en supressió de barreres arquitectòniques. La proposta d'inversions exclou l'ampliació del Teatre Auditori Felip Pedrell, que van rebutjar tots els grups que ara integren l'oposició. D'altra banda, el govern municipal de Junts per Tortosa i el PSC no ha inclòs a l'ordre del dia del ple aturar la modificació puntual del POM per impedir la construcció de l'edifici oncològic, que ha d'acollir el nou accelerador lineal en uns terrenys de l'Hospital Verge de la Cinta. Roger ajorna la decisió tot esperant la resposta definitiva que doni Salut. Esperem a poder tindre aquesta resposta i a partir d'aquí podrem prendre una decisió també amb més coneixement del que realment vol fer el Departament de Salut. Tant de bo poguéssim tramitar-ho, perquè voldrà dir que han trobat una solució a la mobilitat de l'Hospital Verge de la Cinta. O sigui, no hi ha cap voluntat de posar cap pals a les rodes. La voluntat és poder tindre un hospital de referència en condicions, cosa que avui no tenim. El que sí que inclou l'ordre del dia és l'aprovació de l'addenda de pròrroga de conveni de col·laboració entre l'Agència de l'Habitatge de Catalunya i l'Ajuntament. L'Oficina d'Habitatge de Tortosa va atendre l'any passat més de 7.800 consultes, un 22% més que l'any anterior.